Smile and Learn. Avui aprendrem les figures planes. Saps quins tipus hi ha? Atent, que te les expliquem. Saps què és això? Molt fàcil, és un cercle, ben rodó. És tan rodó com el tall d'aquesta llimona. O com aquest rellotge. Que tard que és! I aquesta figura és molt semblant a un cercle, però no ho és. És un oval. Com veus, està aixafat pels costats. Té la forma d'aquesta pilota de rugbi. O la d'aquest ou. Ui, això ja no és un oval. Això és un triangle. És un polígon de tres costats i tres angles. El triangle és com aquest tros de formatge. O com aquesta porció de pizza. Quina pinta! Aquí tenim un quadrat. Els quadrats tenen els seus quatre costats i angles iguals. El quadrat és com el pa de motlle. O com aquesta galeta. Pararé ja amb el menjar, que m'està venint una gana. Això és un rectangle. Té també quatre costats com el quadrat, però els quatre no són iguals. Només aquests dos i aquests dos. El rectangle té la forma d'aquest bitllet. O la forma d'aquest marc. Aquí tenim un rombe. Els seus quatre costats són iguals, però els seus angles no. És a dir, aquest i aquest són iguals, i aquest també. El rombe és com la joia d'aquesta corona. O com aquest estel. Aquest d'aquí és un pentàgon. Els pentàgons tenen cinc costats. Un, dos, tres, quatre i cinc. El pentàgon és com aquesta caseta d'ocells. O com les costures d'aquesta pilota. Per últim, us ensenyaré l'hexàgon. L'hexàgon té sis costats. L'hexàgon és com aquesta senyal d'estop. O com aquest rus d'abelles. Repassem. Cercle. Oval. Triangle. Quadrat. Rectangle. Rombe. Pentàgon. Hexàgon. Ja coneixes les figures planes. Ben fet! Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.